Vam a tornar de vacances o algo així? Sí, sí. Perdona. I ens hem encadenat precisament per això, doncs, per mostrar que és un símbol, les cadenes, diguem-ne, que s'arrelen a les institucions que són nostres. I a partir d'aquí, doncs, amics dels Mossos, amb una actitud bastant agressiva, ens han fet fora de bastantes males maneres. Hi ha hagut gent, doncs, que s'ha rebut bastants, doncs, cops i estirades fortes desproporcionades. I al final, doncs, ens han de pinta que ens denunciaran per lo penal. Per tant, esperem a veure què és el que passa al final, que no en tenim massa ni idea. Ens han començat a desallotjar i a identificar i utilitzant una violència que hem cregut desproporcionada per una resistència pacífica que estàvem fent davant de la Secretaria d'Universitats, i de moment seguirem aquí fins que puguem.